A veure, i lo interessant, més enllà de lo que és poder-lo controlar de la tauleta al robot, és que amb el robot també podem controlar la tauleta. I això s'està començant a utilitzar en rehabilitació de gent que hagi patit un accident o demés, perquè mireu què he de fer. És que el color. Veieu? Que guai. Llavors, aquí ja estem treballant la psicomotricitat fina, l'atenció.